I en clau sanitària els hem de contar que per primera vegada a Espanya un hospital oferirà un programa complet de formació per als seus residents. La nova FE permetrà que els metges interns puguen doctorar-se mentre es formen amb les millors instal·lacions. Este nou programa naix d'un conveni de col·laboració entre la FE i la Universitat de València. Sònia és resident de ginecologia. Fa un any que està a la FE i li en queden de moment 3 per davant. Uns anys que ella també vol aprofitar per a doctorar-se. Fins avui els cursos de formació els havia de buscar fora del lloc de faena, però ara els pot fer al mateix centre hospitalari. Gràcies al conveni signat entre la Universitat de València i la FE, els residents tindran un programa de formació en investigació biomèdica i, a més, de forma gratuïta, un horitzó de possibilitats que s'amplia amb el trasllat a la nova FE. Las infraestructuras actuales, sobre todo los módulos de investigación, pueden estar más dificultados. En cambio, en el nuevo hospital pues van a subsanar todos los déficits. Amb este programa, la FE es consolida com una de les opcions més demanades pels estudiants de medicina. Aquí tenemos toda la calidez humana, tenemos todo, pero allá nos ofrecen infraestructura, implementaciones. És el primer hospital d'Espanya que ofereix este tipus de formació. Estes obres evitaran inundacions a Silla. La Generalitat ha invertit més de 7 milions d'euros en esta xarxa de